Nació té la paraula el senyor Joan Arecho com a coordinador de la negociació. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats, autoritats. Crec que avui és una jornada ben especial i que té una important significació per moltes persones que han desitjat i han esperat arribar durant molts anys on som avui. També ho és, evidentment, per a mi. En primer lloc, em plau viure aquest dia com un ciutadà de Tarragona que entén i copsa la natural inquietud reivindicativa de la Canonja, un poble que ha recorregut un llarg camí i que l'ha recorregut des de fa molt temps, com veurem més endavant. En segon terme, també una satisfacció, si em permeten, com a president que vaig ser de la comissió paritària entre l'Ajuntament de Tarragona i l'entitat descentralitzada de la Canonja, òrgan que va enllestir els treballs per possibilitar la segregació i el reconeixement com a població, com a municipi de la població canongina. No m'entretindré en explicar-los la llarga història de la Canonja, municipi com qualsevol altre del nostre país, format per diferents agregacions i pel devenir de la història. Però en tot cas sí que em permetran que fent un salt en el temps me situï el 3 de març de l'any 1963, on en sessió extraordinària, com s'ha dit aquí segurament, l'Ajuntament de la Canonja adoptava per unanimitat l'acord de fusió voluntària del terme municipal amb el terme de Tarragona. L'1 de gener de l'any 65 l'Ajuntament de Tarragona significava aquest acte definitiva d'annexió de la Canonja. Per tant, com poden vostès entendre, van ser dos ajuntaments franquistes que s'havien posat d'acord i no hi va haver-hi cap protesta formal. Tanmateix, els canongins, això sí, no van perdre mai el seu sentit de la independència, perquè tampoc l'havien perdut per voluntat pròpia. A mitjans dels anys 60 la Canonja sobrepassa ja els 2.000 habitants i Tarragona en té solament 57.000. Ambdues poblacions estaven immerses en una dinàmica meteòrica de transformació que trastocava lògicament les seves estructures tradicionals. Una llau migratòria que fugia de la misèria de les províncies del sud d'Espanya venia treta per la possibilitat de millors condicions de vida a casa nostra. Primer, per la necessitat de mà d'obra necessària per la construcció de la universitat laboral. Després, per l'oferta generada de treball pel desenvolupament econòmic de l'àrea química i del polígon químic de Tarragona, superior en aquells moments a la mitja de l'estat espanyol. Un desenvolupament que, com dèiem, se fonamentava en la implantació industrial, però també era l'inici de la implantació turística. Aquest corrent migratori continuà i augmentà després amb la implantació de les primeres indústries petroquímiques en una dècada, el 65-75, on la població de la Canonja i la de Tarragona, ja annexionada, es dobla i sobrepassa els 100.000 habitants. Per tant, el resultat fou un creixement absolutament extraordinari tant de Tarragona com de la Canonja. Un creixement que comportà també i en paral·lel l'aparició d'un terme municipal, el de Tarragona, desvertebrat, amb una perifèria desordenada i marcada per la falta de planejament i per la seva heterogeneïtat. Barris allunyats i mal comunicats amb el centre urbà gairebé sense equipaments i amb problemes de tot tipus. Tanmateix, Tarragona, sortosament, en tota aquesta fotografia s'havia mantingut o havia mantingut el seu esperit de ciutat i de col·lectivitat. A la Canonja, per això, els canongins van saber també preservar els seus senyals d'identitat, el seu caràcter propi i la seva personalitat. Tot plegat mèrit de la seva comunitat. El nou marc polític esdevingut amb la democràcia, la força de la voluntat de les persones de la Canonja va possibilitar la creació l'any 1979 d'una comissió gestora a la Canonja, un ens que iniciava el camí per a transformar el barri, a llavors barri de Tarragona, en una entitat local menor, reconeguda l'any 82, que comptava amb una junta veïnal i amb una sèrie de competències transferides per part de l'Ajuntament de Tarragona, que s'exercien sobre els límits territorials que coincidien amb els límits del terme parroquial, fet que crec que és important a l'hora de definir com es va abordar els límits territorials a posteriori. Per tant, l'actual entitat municipal descentralitzada respon al terme parroquial, no al terme històric. Posteriorment, l'any 87, la Canonja adoptava l'estructura jurídica que encara manté l'actualitat, la DMD,
i més tard l'any 2003 el traspàs de competències transferides per l'Ajuntament de Tarragona a la Canonja ja arribava, crec que també és una dada important, al sostre màxim permès per una entitat municipal descentralitzada. És a dir, l'any 2003 l'Ajuntament de Tarragona i l'Ajuntament de la Canonja van exprémer fins al màxim les possibilitats que ens donava la llei. Ja no hi havia res més a fer, solament es podia avançar en el camí de la independència. Així doncs, des de l'any 2005 es va començar a treballar en aquest camí. I també vull destacar que aquesta és una feina que es va fer plegats per dos ajuntaments en aquells moments de diferents colors polítics, el que dona encara, si em permeten, vist de com funcionen moltes vegades les coses polítiques, més mèrit a la feina que es va fer. En principi s'havia d'aprovar una proposta econòmic-financera per assumir la determinació de l'àmbit territorial del nou municipi per elaborar una extensa memòria justificativa tal com ens manava la llei. Però més enllà d'aquests preceptius i complexos tràmits legals que comporta l'alteració del terme de la Tarragona amb motiu de la segregació de la Canonja, quan es parla de pobles i de persones el que cal tenir ben present és els sentiments. En primer lloc, el sentiment de la Canonja, que ha tingut sempre, com els deia, un sentit de pertinença a una comunitat que ha estat inalterable durant aquests anys d'agregació a Tarragona. I en segon terme, també és molt important de dir, els tarragonins, no solament hem de parlar de la Canonja, aquí també hem de parlar de Tarragona, perquè els tarragonins en els decurs d'aquests anys han entès i han respectat la necessitat d'una evolució natural pel que fa a la relació entre ambdues comunitats. Per part de l'Ajuntament de Tarragona sempre, repeteixo, sempre ha estat present el respecte a la Canonja com a identitat diferenciada i el reconeixement del desig històric, lògicament, i de la voluntat dels canongins de recuperar allò que no havien d'haver perdut mai, que era el seu municipi. Per tant, el treball de la comissió paritària va desenvolupar-se en tot moment amb el necessari clima de consens i de participació de totes les forces polítiques que varen conduir a que aquest treball donés el resultat que avui tenim damunt de la taula. Molt breument diré els dos grans aspectes de la tasca que va tindre la comissió que em vaig dignar en presidir. La feina de la comissió havia de consistir, lògicament, en donar compliment al previst a l'article 15 del text refós de la Llei de Règim Local de Catalunya i a tots els seus extrems. Essent, però, conscients des del primer moment que un dels requisits, el seu primer requisit, l'apartat A, no es complia, doncs no existia una franja de terreny no urbanitzable de 3.000 metres de separació entre un municipi i l'altre. Va ser aquest requisit, doncs, el que va conformar la necessitat de contemplar la divisió del terme agafant com a base el terme històric i no el terme parroquial com l'actual EMD. Tot i així, la necessitat de donar compliment també a l'apartat E del mateix article, on parla de raons històriques, socials i econòmiques que justifiquin la segregació, va fer considerar a la comissió i acordar a totes les parts que el terme tenia que ser l'històric amb una excepció, l'excepció d'un barri creat i nascut, diríem, sota la tutela de l'Ajuntament de Tarragona, de la ciutat de Tarragona, si volen vostès, que és Bonavista, doncs aquest barri era una entitat urbanística i social absolutament integrada en el terme de Tarragona, en la població de Tarragona, en el sentiment de Tarragona i en la manera d'entendre les coses del municipi de Tarragona. Per tant, es va arribar a aquesta conclusió. Terme històric, sí, però amb una excepció que feia també que, com els deia, aquesta darrera part de l'article 15, quan parla de raons històriques, socials, quedés més lligada sense l'existència, en aquest cas, de Bonavista. L'altre gran tema de la comissió va ser el de la viabilitat econòmica, no ja tant del municipi solament de la Canonja, sinó la viabilitat econòmica dels dos municipis, perquè així ho mana la llei, que la viabilitat té que ser del municipi que se segrega i del municipi que queda resultant de la segregació. El pes de tot això, no ens hem d'enganyar, el tenen bàsicament uns ingressos, els ingressos del sector químic. Aquest és el pes econòmic, l'altre és perfectament, com poden vostès imaginar, perfectament contemplable des de qualsevol altre punt de vista.
el del sector químic té un pes fonamental. Per tant, aquí es podien fer diferents coses. L'Ajuntament de Tarragona va creure o va pensar, fruit d'una reflexió, si volen vostès, més filosòfica, però que, si no, no tenia des del nostre punt de vista excessiu sentit, que si estàvem plantejant la segregació i, per tant, l'aparició d'un nou municipi, no tenia sentit que aquest nou municipi no disposés del 100% dels seus ingressos. No tindria cap sentit, des del nostre punt de vista, des del punt de vista de la comissió, des del punt de vista dels ajuntaments del seu moment, que si estem, diríem, donant el naixement d'un nou ajuntament, la independència d'un municipi, el que no tenia sentit que aquest municipi tingués unes finances que fossin una excepció en el mapa econòmic-financer de tots els ajuntaments de Catalunya. Això sí, és un volum tan important que feia necessari preveure un temps de transició. Un temps de transició precisament perquè no es vegi afectat, en aquest cas, el municipi de Tarragona com a municipi, diríem, restant de la segregació. Així doncs, la Comissió Paritària, en sessió de l'11 d'agost, va aprovar l'acord en matèria econòmica financera, que era que el nou municipi, a l'hora de constituir-se, ja disposaria del 40% dels ingressos nets que genera el sector químic en l'àmbit territorial establert durant l'exercici 2008, percentatge que tindria un augment d'un 3% anual durant els 5 primers anys. S'arribaria al 55%. Els posteriors 5 anys s'incrementaria un 4%, s'arribaria al 75%. I els últims 5 anys, fins a arribar a l'any 2023, on s'augmentaria un 5%, arribant al 100%. És uns anys llargs d'aquí al 2023? Sí, però també és evident, insisteixo, que és un volum de diners molt important i que si es vol garantitzar la viabilitat econòmica del municipi de Tarragona també és necessari establir aquests terminis de temps. I la prova de que sí que s'estableixen i es garantitzen amb aquests terminis és que la memòria justificativa i la memòria econòmica que acompanya a la segregació troba perfectament viable això que els he dit. Per tant, aquests dos aspectes, i vaig acabant, territori i economia, van centrar els debats, que van finalitzar amb els corresponents acords d'unanimitat dels dos ajuntaments i amb la celebració de sessions solemnes dels consistoris que es van celebrar ambdues el mateix dia, el 16 d'abril de l'any 2007. Malauradament, doncs, la història no la podem canviar. Per a molts canongins, la memòria negativa de l'annexió ha estat present durant 43 anys. Tanmateix, ja que el nostre passat comú no es pot refer, sí que cal intentar superar i compensar aquests greuges històrics. I jo crec que aquest és el moment de fer-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies.